Pues com podeu veure, hem remodelat el que és la parada d'autobusos de tota la vida, s'ha fet una parada adaptada, perquè la gent no hi hagi cap de barrera arquitectònica, s'ha canviat tot el teixat, s'han posat uns ventanals per evitar que tinguin corrent d'aire, que faci fred, i també hem canviat tot el que és els banquets o mobiliari de dins. A més, també li hem posat il·luminació, perquè no us tira fosca ni res, i és una inversió que han fet de les despeses de l'Ajuntament i està aproximadament sobre uns 9.000 euros tot el que ha costat aquesta obra, i esperem que la gent la disfrute durant molts anys, i això sí, demanem a la gent que tingui un poc de consciència que això s'ha fet perquè ho disfrutem, no perquè ho estrossem, perquè ja ens costen alguns problemes i la setmana que la tinguem en marxa la nova parada, el que demanem a la gent és que col·labori i que sàpiguen que això es pot mantenir aquests paus de tots els veïns i és per disfrutar-la.